Uep, com va? Avui he vist un titular en el diari mallorquí Última Hora. Bé, és un diari amb un nom que entraria en contradicció amb Mallorca mateixa, ja que Mallorca és la isla de la calma. A veure, a mi no me vengueu amb estressos de notícies d'última hora. A mi doneu-me notícies de fa 2 setmanes, me caguen judes. El titular de textualment: los ilegales que llegan a la isla difunden vídeos para atraer a más gente. I el que me ve en el cap és el rei emèrit amb el seu bribón navegant per porta-portals, Ei, plebe, pagau! Ei, plebe, vinga, tot va bé, seguim, vinga, seguiu pagant un bes per mi, Després he pensat, calla, que ara aquest panom viu en el desert i el bribón ja se l'ha venut, el se va vendre per una corona, no, per una corina, això. Jo després, pensant, he arribat a la conclusió que el titular anava en un altre sentit, jo m'he deixat endur per l'eufòria del moment. I clar, m'ha vengut una altra imatge de la família real actual discutint a les portes de la Seu, que si no ho sabeu, és la catedral de Mallorca, amb una iaia estirant una nina per un costat i la nora estirant la nina per l'altre, que jo no sabia si és que la nina estava fent una interpretació de la passió o que estava posseïda. Segurament era la segona opció, ja que sortien de la consulta de l'exorcista. Fins aquí informació de servei. I mentre el fill somriguent a la premsa: ei, que tot va bé, i fins i tot el meu sou també, que enguany me l'han augmentat en 700.000 euros. Sí, perquè he de pagar una multa de mon pare. Però tot va bé, guanya va bien. Tenc moltes ganes d'escoltar el discurs del rei d'enguany. Crec que un poc d'humor en un Nadal tan diferent com el d'enguany mos anirà a tots molt bé. A més, que s'han gastat una pasta amb una promoció brutal durant tot l'any. Se volien assegurar que hi hagués molt bona audiència. Perquè si a la família real i en el seu redol no hagués passat res, qui hagués volgut escoltar el discurs del rei? Els militars? El bisbat? Vull dir, aquests ja ho fan, ho tenen per obligació contractual. I és que això de la monarquia cada vegada és més com aquells esquits que se queden dins els microones i que se fossilitzen i després, francament, no hi ha qui els atregui, ni en dissolvent industrial. Sempre resultarà més rentable i econòmic canviar de microones que deixar que s'hagués esquitxat. Au!